un procés que hem de créixer tots junts a partir d'aquí. És un procés, i en aquest créixer tots junts també implica doncs, l'altra part que tenen ells allà. O sigui, potser és una idea més global del món, no tan local, de, però o sigui, no són los otros i nosotros. No? L'experiència de codesenvolupament de Lleida arriba després de 3 anys de treball a un punt decisiu. La identificació de necessitats i el disseny dels projectes estan enllestits i les subvencions de l'Ajuntament de Lleida, el Fons Català de Cooperació i l'Agència Catalana de Cooperació estan atorgades. És el moment d'iniciar l'execució dels projectes. De tota manera, els actors que s'han implicat des de Lleida ja extrauen algunes conclusions del procés dut a terme fins ara. Se va girar la cosa, o sigui, jo anava a aprendre i així de sobte, doncs, amb aquest camí, amb aquest procés, me vaig trobar col·laborant, aprenent uns dels altres, igualment i aprenent molt. Me di cuenta que hay mucha gente que están dispuestos a ayudar a los que necesitan ser ayudados. Y esto también parece que es una cosa muy importante. Jo, per exemple, estic aprenent moltíssim i crec que és molt interessant el fet pues, això, no? El conèixer altres cultures, bueno, altres maneres de fer i no ser tan egocèntrics, no? Anar una mica més enllà. Mucha satisfacción personal. A ver, yo no sé si yo veré al final la vaca nacer, pero la verdad es que yo ya me doy por satisfecha con lo que he aprendido, con la gente que he conocido y hasta dónde hemos llegado. Que yo al principio no las tenía todas conmigo, ¿qué quiere que te diga? Yo no digo amigas, yo he hecho familia. Y familia de, digamos, y casi de madre y padre. Yo no sabía antes que un fula era ganadero y que las vacas autóctonas eran damas. No hemos enterado de cosas que son típicas de allí, de fiestas, de comida. Hemos comido comida senegalesa. Els actuals fluxos migratoris són el signe més evident del fracàs del model de desenvolupament que s'ha imposat als països empobrits des de l'àmbit internacional. L'experiència lleidatana en codesenvolupament és pionera arreu de l'Estat espanyol en integrar als mateixos grups els col·lectius de persones immigrades i les entitats locals que treballen en l'àmbit de la cooperació per al desenvolupament. Les línies obertes a través d'aquest procés permeten plantejar una alternativa als models tradicionals de cooperació, atorgant el protagonisme als mateixos beneficiaris dels projectes, millorant la integració de les persones immigrades i afavorint l'intercanvi de coneixements amb les entitats locals. Favorecer a la gente que están ahí al Senegal de que se puedan trabajar y ganar dignamente su vida, al lugar de viajar, al lugar de echarse en aventuras. Una manera de ayudar más directamente y con más garantía, ¿eh? Porque si no ya estamos otra vez con lo de llevar allí la ambulancia cuando no tenemos un chofer. Hay muchísimo modernización en nivel de agricultura que no están allí, entonces cogerlo aquí y plantearlo ahí y para que gente de ahí también viva y dignamente con su agricultura y acompañando con él digamos con el avanzamiento del mundo como se avanza el mundo. La part positiva del codesenvolupament penso que és la participació de 3 grups d'actors diferents que en les seves vivències aporten una major riquesa a les conclusions que es poden treure al final. Per ajudar los demás que están ahí, que están en el otro lado, que no tienen suficiente, ¿sabes? Es un trabajo de dos países, digamos, de países de origen y de la contraparte. Y este es trabajar y enseñar a trabajar, enseñar a unirnos y aprendernos a vivir de lo que estamos trabajando. Un model de cooperació que pretén implicar la immigració en el desenvolupament econòmic i social dels seus països d'origen. El codesenvolupament és un concepte nou en el marc de la cooperació descentralitzada a Catalunya, el qual pretén transformar la immigració en protagonista de la cooperació al desenvolupament. La forma per a tindre bones relacions del país que
que estic ara i el meu país d'origen. És una forma de millorar les condicions de la gent que estan molt necessitats. És anar més enllà del coneixement vers l'altre, és un intercanvi profund. Per mi el codesenvolupament ha estat un intercanvi de coneixements. Cada dia que ha passat he pogut aprendre una cosa nova. Ser conscient que tant el desenvolupament com el codesenvolupament, que és desenvolupament, com el subdesenvolupament, la pobresa, són coses que hem de compartir. Per a aquestes persones que venen aquí i que deixen doncs, la seva vida, la seva família, s'allunyen de la seva cultura i tenen el risc de desconnectar-se. No? El codesenvolupament els permet mantenir-se vinculats a la seva vida, doncs, que per moltes raons doncs, han tingut que deixar. No? La síntesi de l'empoderament de la persona migrada i que ja forma part de lo que són els espais d'intervenció de la política pública de la societat d'acollida. Penso que és el tret significatiu més important i això és un avanç per a la societat.